ja fan quants anys que anem parlant, per sort o per desgràcia. Ara feia temps que des de la plataforma no fèiem cap xerrada sobre aquest tema, i al venir doncs, he hagut de refer bastant el PowerPoint que tenia fet, perquè canvien molt les coses pràcticament cada setmana que passa, de fet canvien les coses. Fins i tot ja li he canviat el nom del títol de la xerrada, no? Que és Barcelona World o com vendre fum, no? Perquè és que abans parlàvem més dels detalls de Barcelona World, del projecte, aquests casinos, aquests altres. Ja no és una mica en context d'on venim, no? El 2012 teníem aquell sidral, no? De l'Eurovegas, si anava a Madrid, si anava a Barcelona... bueno, al final la qüestió és que l'Eurovegas va dir que se n'anava a Madrid, tot i que al final no va parar ni a Madrid ni a Barcelona, però va dir que se n'anava a Madrid. Just el dia abans que això passés, l'Artur Mas doncs, anuncia que tenen un pla B, no? I aquest pla B es diu Barcelona World i s'instal·la doncs, amb uns terrenys a Salou. Aquí sempre explico que la conya que fèiem aquí els que estàvem en entitat i estem en entitats ambientals, si no fèiem la conya, ja veuràs com això de l'Eurovegas vindrà a Tarragona. Doncs mira, va venir a Tarragona. No es deia com el projecte que es tenia a Barcelona, però ja posar el nom de Barcelona World no fos cas que ens oblidéssim del nom de Barcelona. Doncs bé, ens anuncien això, a més, en un moment doncs, en què també hi havia una convocatòria d'eleccions i, suposo que l'Artur Mas, en principi, no podia permetre aquest fallo de govern d'haver perdut a l'Eurovegas. Bé, per nosaltres, per la plataforma, després d'haver vist com han anat les coses amb els següents mesos de començar a entendre això de què era Barcelona World, la conclusió a la qual vam arribar és que Barcelona World no era el pla B. Hi ha gent que no està d'acord amb això, però nosaltres cada dia que passa ja estem més d'acord, en el sentit que això era el pla A. I per què era el pla A? Doncs per precisament aquest context econòmic i d'interessos particulars que es donaven amb els terrenys aquests de Salou i de Vilaseca, del Consorci Recreatiu i Turístic. Són uns terrenys de la Caixa, pràcticament tots, el 95%. Són uns terrenys de la Caixa que, a més, es van expropiar l'any 89 per fer Port Aventura. Port Aventura, l'any 89, el govern Pujol va fer una llei que justificava l'interès públic per fer el centre recreatiu i turístic. S'ha de fer aquesta llei i es va dir en el lloc on es decideixi fer aquest centre recreatiu i turístic, diguem-ne, prevaldrà aquest interès públic de país de tenir una destinació turística i per tant es podran expropiar terrenys. Aquest lloc escollit, de fet van dividir Catalunya en dos, no? Van dividir Catalunya, quasi com he dit, la Catalunya Nova i la Catalunya Vella. Van dir a un lloc o a l'altre s'ha d'instal·lar aquest centre recreatiu turístic. Va anar a petar aquí, no? Els terrenys de la zona del Cap Salou. I es van expropiar 800 hectàrees. De les 800, Port Aventura, els hotels que s'han fet després, el Costa Caribe, el Ferrari Land, totes aquestes històries, al final ha acabat ocupant unes 400 hectàrees, en números generals, Per tant, si restem 800 més 400, queden 400. Aquestes 400 és on rau l'interès per fer-hi Barcelona World o una part de Barcelona World. La Caixa, en aquests terrenys, els té des de fa temps. La pregunta que ens fa tothom quan sent a dir això per primera vegada és com pot ser que uns terrenys que es van expropiar i que van anar en mans públiques ara siguin de la Caixa? Això la llei ho permet, No són coses que no s'hagin fet bé, però per desgràcia la llei ho permet, no? En mans públiques, consorci públic-privat, s'acaben venent, es pot fer, no? I ja són mans de la Caixa. Bé, la Caixa aquí va intentar fer doncs, el seu dia des de camps de golf, que estan construïts, de fet, alguns. Hi ha tres camps de golf, us convido a visitar-los, qualsevol època de l'any, no hi ha quasi ningú. Llavors és una zona doncs, que econòmicament doncs, no acaba de funcionar. Va voler fer també una zona de xalets de luxe vinculats als camps de golf. Fa quatre dies la web encara funcionava, jo crec que si fiqueu Lumine
el Google encara funciona i podeu comprar xalets allà, tot i que no us permetrà pagar segurament, però encara hi ha la web que funciona i podeu veure què és el que estava pensat a fer. Que precisament era això, fer com una zona de camps de golf, amb xalets d'alt standing, van fer fins i tot els carrers, les faroles, no? Van començar a construir-hi, no? Els carrers, bàsicament, però el xalet ni. Amb això que volem dir, que a vegades també quan hi havia el discurs al seu dia, que ara ja no ho diuen perquè saben que és fals, que el discurs que era, doncs, que Barcelona vol ja està tot fet, només cal construir els casinos, deien, no? Això és mentir, deien, és que els carrers ja estan fets. Això és en una part, que era a la part aquesta de dins dels camps de golf on anaven els xalets, els casinos i els resorts turístics no van amb aquests terrenys, sinó que van amb uns terrenys que s'haurien de començar a construir de zero. Vale? En el fons, la Caixa què fa? Com que té aquests terrenys que no aconsegueix vendre xalets i que li piquen i que no deixen de ser, doncs, el que se'n diu per la banca un actiu tòxic, no? Busca el que hem batejat nosaltres com el tonto útil. Què és el, qui era el tonto útil? Doncs el grup Veremonte. No? El grup Veremonte, que si ens recordeu a parlar, doncs era el que sortia a Natòria Dret a explicar què seria Barcelona World, amb el seu delegat de Catalunya, el senyor Xavier Atzerà, arxiconegut a Tarragona, el Bañuelos, arxiconegut al País Valencià i al Brasil, per les seves operacions especulatives i per enviar a la ruïna famílies i empreses senceres, doncs aquest grup és el que li encarrega la Caixa tirar endavant això. Això no ha sortit mai a la premsa, que la Caixa encarrega Veremonte, però queda ben clar. Queda ben clar amb el que explicaré després. No? Bé, i al setembre del 2012 s'esdevé aquesta fotografia. Aquesta fotografia és genial per explicar Barcelona. Sempre la posem. Això és del setembre del 2012. Qui hi ha al mig? Hi ha el president de la Caixa, el feiner, està al mig de tot. Si us hi fixeu, de la resta, entre cometes, ens els hem ventilat a tots. Hi ha el Mas, hi ha el que seu dia era conseller de territori, el d'empresa, hi ha el Bañuelos, hi ha el Mas-Colell, hi ha el Gordó i hi ha l'Atzerà. D'aquests, sobre el mapa de Barcelona World no em queda cap. Però el de la Caixa sí. És a dir, l'eix principal de Barcelona World, que és, torno a dir-ho, la Caixa, aquests continuen en el mapa. Però si fixeu, en el discurs i en les compareixences i en la defensa de Barcelona World, la Caixa només va sortir el primer dia, que era aquí. Després no l'hem vist més. Però com explicaré després, la Caixa és qui signa els contractes per algunes coses que han passat per aquí al mig. Bé, per tant, la pregunta, què és doncs, Barcelona World? Doncs ho tenim ben clar i jo crec que ja no hi ha discussió sobre això. És un resort basat en tres eixos principals: casinos, àrees comercials de grans marques i hotels. Això no us ho diem nosaltres, sinó que ho diu el mateix pla director, que estipula quants metres quadrats hi ha per casinos, quants per hotels i quants per centres comercials. Per tant, com us deia, doncs, aquí hi havia doncs, el grup Veremonte, aquest grup famós que anuncia al setembre del 2012 una gran inversió de 4.800 milions d'euros, anuncien al seu dia 6 grans complexos de 87 hectàrees amb 12.000 habitacions i que començaria, això ho van dir, que començarien les obres al setembre de 2013. Estem a abril de 2016 i estem en la situació que estem. Bé, al cap d'un temps, d'uns anys, Veremonte fot el camp. I aquí entra l'Incasol. Per això, abans de parlar que hi pinta aquí l'Incasol, deixeu-me parlar això de que Veremonte fot el camp. Veremonte fot el camp després d'haver aconseguit la seva funció. Veremonte, no, el grup Veremonte, el Bañuelos i l'Atzerà, nosaltres que vam investigar ni qui era, ni què es dedicava, ni això, mai en la seva vida s'han dedicat a fer ni casinos, ni destinacions turístiques, ni hotels, ni coses d'aquestes, no. El grup Veremonte, bàsicament, s'han dedicat a la compra-venta d'actius, a la compra-venta d'empreses, d'accions, de terrenys. Aquest és el seu negoci. Per tant, el grup Veremonte, i en concret el Xavier Atzerà, una persona amb moltíssima influència política a Tarragona, el seu germà, gerent de la xarxa sanitària Santa Tecla, això crec que ja us ho dic tot, doncs a través de l'Atzerà, la Caixa, van a buscar Veremonte per quin motiu? El van a buscar bàsicament per dos motius.
Bueno, per un motiu principal, que és anar al Parlament i convèncer a qui sigui el Parlament i a la societat de Tarragona de que això és molt important i que cal modificar les lleis i cal tirar endavant una modificació del planejament dels terrenys. Un cop això va estar fet, és a dir, un cop el Parlament va aprovar la modificació normativa que ara explicaré, i un cop que el govern de la Generalitat, l'anterior govern, va començar la tramitació del pla director, un cop això va estar complet, just va ser el moment en què Veremonte marxa. I és el moment en què la Generalitat li demana que compri els terrenys. Escolta'm, si tu ets l'inversor, compra, o si més no, aquestes empreses que tu has dit, Hard Rock, Medco, aquesta gent que ara en parlarem, aquesta gent que has dit que volen venir, doncs que comprin els terrenys. Un cop se li demana això, Veremonte diu, i saps què? Nosaltres marxem, això no ho veiem clar, no sé què, però la llei ja l'han aconseguit canviar, han aconseguit començar la modificació del planejament dels terrenys i, per tant, si tot això acaba amb èxit, el valor d'aquests terrenys, propietat de la Caixa, ha augmentat. Per tant, l'objectiu era ben clar i n'estic convençut que Veremonte, en aquest sentit, ha cobrat de la Caixa per la funció que havia de fer. No en tenim, en aquest sentit, cap dubte. I per si això no fos prou, davant del drama que Veremonte marxés i aquest projecte pogués caure, apareix l'Incasòl com a gran salvador. L'Incasòl és empresa pública de la Generalitat, a l'Institut Català del Sòl, que bàsicament se dediquen doncs, a tirar endavant a polígons logístics, a zones d'indústria, no? Una mica a jugar aquest factor de incentiu, de compra-venta de terrenys, de fer grans polígons, no? En cap moment s'han dedicat a fer ni centres d'aquests de turisme, ni hotel, ni que diuen, en cap moment s'han dedicat a això. I de fet l'Incasòl molts cops entra en joc, no sempre, però molts cops entra en joc quan tenen terrenys de l'Incasòl, perquè l'Incasòl té molts terrenys a Catalunya, no? I l'Incasòl a vegades ha jugat també amb aquestes operacions de compra-venta de terrenys per després posar-s'hi pel mig, amb el sentit de com que són terrenys de l'Incasòl, no? Però no és el cas. Aquí l'Incasòl apareix per gestionar, una cosa molt estrany, però per gestionar els terrenys de la Caixa. I és així com signen aquest contracte d'opció de compra condicionada. El cognom és important, eh? Aquest contracte el signa la Caixa amb l'Incasòl. I per què signa un contracte la Caixa amb l'Incasòl? Doncs perquè l'Incasòl exerceix el paper de buscar comprador. És a dir, exerceix el paper que havia fet fins ara el grup Veremonte. Com que Veremonte no se'n surt, en principi, tot i que Veremonte va anar a buscar inversors de la mà del Mas Colell i vària gent del govern a les clavegueres de Macau, en portar Melco, doncs malgrat això, no se'n surten i diuen que això ho faci l'Incasòl. Signen aquest contracte, que per cert caduca el juny del 2016, i quan diem contracte d'opció de compra condicionada, quina és la condició? Doncs precisament marcar les condicions urbanístiques que la Generalitat hauria de tirar endavant en la modificació del planejament. Preguntareu, això és legal? Resposta, no. Claríssimament, i això ho van portar el síndic i ens ha donat la raó. No ho va fer massa públic, però ens ha donat la raó en el sentit que no pot ser que abans que s'aprovi una modificació d'un planejament ja hi hagi un contracte tancat entre la Generalitat a través de l'Incasòl i el propietari dels terrenys per com han de ser les condicions. Les condicions, què vull dir en condicions? Doncs tants metres quadrats destinats a hotels, tants metres quadrats destinats a no sé què. Això surt aquí. I a més, amb un annex al final que diu, si no es compleixen les condicions estipulades en aquest contracte no serà vàlid. Quan els hem dit això a la cara a la Generalitat, al mateix conseller, diu que no, que això no és del tot així, no sé què. És així, surt escrit i ha quedat clar. No? Bueno, aquesta és la situació. I amb tot això, doncs, al final, l'última cosa que tenim a sobre la taula doncs, és una modificació del planejament que preveu quatre zones doncs, de casinos, hotels, centres comercials, centres de convencions, algun camp de golf, tot i que ja està en perill mig, els camps de golf, estadis, bueno,
diferents opcions i ja poso punts suspensius perquè han dit mil coses, des de que farien un, com deia aquest capítol del Simpson, que veu un de fora i diu, fareu un mono rail. Pues ja, no és conya, vull dir, amb unes de declaracions sobre Barcelona ho van dir, no és que fareu un mono rail, que no ho van dir, ràpidament, i que això ens va al Simpson, realment. El panorama i el mirall amb el qual tenim és aquest, és que això sembla un capítol del Simpson, no? I anuncien el seu dia 17.000 llocs de treball, 10.000 directes, 7.000 indirectes, aquí veig que el text se m'ha quedat tallat, i ara hi ha les últimes declaracions oficials, ja parlen de 9.000. Però bueno, és a dir, en aquest sentit, què volem dir amb això? Que no hi ha cap base ni cap estudi que justifiqui que se'n generin 17.000, se'n generin 9.000 o se'n generin 2.000 o se'n generin 50.000. I no ho dic jo com a plataforma, sinó que ells mateixos, ara fa poc, amb unes declaracions a la xarxa de televisions local, el representant de Pimec Tarragona, en Sec, no sé si ho tenia massa pensat de dir-ho, però ho va dir en Sec. Va dir, escolta, és que no hi ha estudi econòmic financer del projecte de Barcelona World. I el tio va dir, clarament, no hi és. I ho va dir Pimec, no ho va dir la plataforma que tenim per Barcelona World. Ells mateixos admeten que no hi ha un estudi econòmic sobre aquest projecte. Per tant, sense estudi econòmic, segurament se fa difícil plantejar si això ens generarà 17.000 llocs de treball, 10.000 o 5.000, però bueno, en tot cas després en el debat parlem sobre aquesta qüestió tan àmpliament com vulgueu. En fi, el projecte on se situa? Doncs bueno, en aquest triangle, no? Del Cap Salou, entre Salou, la Pineda, Vilaseca, i marquem sempre el polígon petroquímic. I per què el marquem? Doncs perquè doncs, hi ha uns plans, per exemple, de risc químic que estipulen clarament fins a on es pot construir, fins a on no. I a més a més hi ha un pla precisament que el podríem batejar com de conciliació entre el turisme i l'indústria, un pla del 2003 que precisament marcava els límits doncs, de construcció de zones com Port Aventura i si Port Aventura es volia ampliar fins on ho podien fer i el mateix per l'indústria química. I aquest és un debat que no s'ha tingut en compte fins a ultimíssima hora amb l'última versió del pla director que semblava que comença a incorporar aquestes qüestions vinculades al risc químic, però al començament, en aquest sentit, ningú parlava. Bé, poso aquest esquema, perquè aquest esquema ja el podeu borrar de la vostra ment, perquè això és el que el grup Veremonte deia que volia fer. Era tan divertit, que jo ho poso perquè és fantàstic, parlava d'aquests noms tant de Tarragona, Barcelona World, Barcelona Village, Barcelona Park i Barcelona Beach, per explicar el que volíem fer no? En aquests terrenys. A la part a dalt, pintat de color blau, hi havia el que és Barcelona World com a tal, no? Que és la zona pròpiament de casinos i tot plegat. A la zona de baix, aquesta zona més verda, Barcelona Village, no? Barcelona Park, Barcelona Golf... Això són els tres camps de golf que deia que avui dia hi ha allà, doncs són aquests, és aquesta zona. I Barcelona Beach és la platja llarga de Salou de tota la vida, que li vam ficar el nom Barcelona Beach, no? Però és la platja llarga de Salou, no té més. No. Però el més divertit de tot és que el seu dia, i això ho explico perquè és molt divertit, deien, no, és que Barcelona World, deien, tindrà una zona verda més gran que el centre del parc. Deien, tindrà una zona verda de 220 hectàrees, que és la zona aquesta de pintada de color verd, que al seu dia li deien Barcelona Park, ara més l'última vegada deien Barcelona Village, no? Després fèiem números i deia, hosti, de les 220 hectàrees, 90 són els camps de golf, no? Que actualment ja hi són. Llavors, el que era camp de golf el batejaven ells com a zona verda per vendre-ho, no? Llavors, bueno, ningú posa en discussió si el camp de golf de color verd o color vermell, però dir-li això a zona verda, doncs segurament era una mica la manera de vestir aquesta qüestió. Bé, l'última imatge així gràfica que surt per la premsa i les coses és aquesta que veieu aquí. Bueno, perquè ens situem, Això d'aquí baix és la zona que se'n diu Xalets de Salou, on hi ha el club de tenis de Salou, si coneixeu aquella zona. Val? Aquesta carretera d'aquí és la carretera de Tarragona-Salou,
I aquí darrere, si ho veieu, hi ha el parc temàtic de Port Aventura. Ara mateix, on es concentra bàsicament l'ús principal de Barcelona World, i el que afecta només el pla director és entre la carretera de Salou i Tarragona i el parc temàtic. Aquesta franja que veieu aquí, on se situen aquests blocs dels casinos i els hotels, és la zona principal d'actuació del pla director. Amb l'anterior dibuix, amb aquest d'aquí, sí, s'afectava tot l'àmbit, tant el que quedava per damunt de la carretera com el que quedava per sota. Els camps de golf, tot això, també s'incorporava amb la modificació del planejament, però a última hora això, per sort, va saltar. I això és el que tenim, el dibuix únic que tenim sobre el que al principi hauria de ser això de Barcelona. Aquí hi ha una foto, des de la zona dels camps de golf, al fons veieu Port Aventura, doncs entre els camps de golf i Port Aventura, aquella franja, aquí és on suposadament anirien instal·lats els casinos. La zona del camp de golf doncs, està, com us podeu imaginar, tota envoltada doncs, per tanques, és una zona ja, particular, no hi pots entrar aquí. Això també és una de les queixes que s'han donat i molt activament, també sobretot pels veïns d'allà, és a dir, que no volen continuar amb projectes en aquell territori que el que passin és tancar-ho tot, com ja és Port Aventura, com ja són els camps de golf. Bueno, i ara parlar una mica de qui hi ha aquí darrere, no? Suposo que ja, després de més de 3 anys, ja tothom ha sentit a parlar no? d'algunes de les empreses, però és que aquí n'han passat moltes, d'empreses per aquí davant, la discussió aquesta de Barcelona World ha passat des de l'empresa Melco, que és una de les que encara avui dia doncs, diuen que volen invertir. Qui és Melco? Melco és una companyia de casinos de la zona de Macau, sí? Una zona potencial de casinos, l'estil podríem considerar com Las Vegas, però al sud-est asiàtic. Melco és una companyia que als Estats Units, en alguns estats, per informes policials que els vinculen directament amb la màfia xinesa, tenen l'accés vetat. Aquesta companyia és una de les que han mostrat l'interès més fort per poder venir i són els que Mascolell i companyia els van rebre amb els braços oberts i els van obrir les portes de tot arreu perquè vinguessin aquí. Aquesta altra companyia, els del Balue aquest, qui són aquests? Aquests ja fa temps que no ens sentim a parlar, però el seu dia van venir a comparèixer a la Cambra de Comerç, són els de l'outlet de... La Roca del Vallès, correcte, són els que gestionen l'outlet d'allà, que gestionen grans marques de centres comercials. Melià, per cert, empresa que sortia als papers de Panamà. Aquesta empresa surt. Són unes empreses, tot i que fa temps que no ens sentim a parlar, molt de temps, més de 2 anys que Melià ja no sembla que vulguin fer res aquí a Barcelona, però el seu dia també van dir que vindrien aquí i farien els hotels dels casinos. Hard Rock Café, aquests són els que sembla que sí, aquests segur que faran el Barcelona World. L'última, la millor de tot, va ser que el Puigdemont un dia va dir la setmana que ve farem una declaració superimportant sobre Barcelona World. Resulta que era que tenia una trobada amb els de Hard Rock. La trobada aquesta va durar pocs minuts i van fer una roda de premsa. Bé, analitzem què van dir en aquesta roda de premsa. Surten i diuen, farem una inversió de 2.500 milions d'euros. Hard Rock, només Hard Rock. No? Diu, nosaltres farem inversió de 2.500 euros. Bueno, agafem els números del pla director, és a dir, els números que estan per escrit, quant costa la inversió de Barcelona World en el seu conjunt? 2.500 milions d'euros. Llavors, casualitats? Totes. No? És a dir, casualment surt una empresa, no quatre, com les que en principi haurien de venir, sinó que surt una i aquesta una li fan dir que digui la xifra global de la inversió, que són 2.600 milions, i això està escrit, no és una xifra que ens hàgim tret de la butxaca, en concret 2.545 milions d'euros. No? Bueno, en aquest sentit li podem donar més fiabilitat o menys. Nosaltres no... Soc jo que sona ja. Bueno, li podem donar això, una fiabilitat més gran o menys gran, però el que ens queda clar és que aquestes empreses ara mateix l'única funció que fa és estar a l'espera de si això doncs, tira endavant amb les condicions que ells demanen, potser sí que fan el pas. Però perquè això és una idea, no sé si ho vau veure a la premsa,
Casualment, Melco i Hard Rock ja han tirat proposta d'inversió d'una xifra bastant semblant a Xipre, aquest fa 15 dies. I fa dos dies vaig parlar amb un periodista que coneix molt la zona de Turquia i de Xipre i li vaig preguntar, escolta, amb això de casinos i Xipre, què? I diu, no, diu, la zona turca de Xipre és la zona de casinos, clarament. I no els casinos que puguin venir aquí a Salou. Sinó els casinos de debò, que diem, no? Llavors, plenament normal que empreses com aquestes, vista la situació d'aquí, ja estiguin tirant propostes d'inversió en altres països. Bé, la següent empresa, Invest Industrial, aquest nom tan bonic, darrere hi ha PortAventura. Vale? Invest Industrial és qui té ara mateix el 50,1% o 50,1% de PortAventura. L'altre, el 49,5%, té un grup d'Estats Units amb un nom molt estrany, no recordo mai, FJK, com el president Kennedy, doncs, semblant amb les lletres canviades, una cosa així. Invest Industrial, que és PortAventura, sincerament, aquí opinió personal, no opinió de la plataforma, jo crec que són els qui faran el pas, tard o d'hora. PortAventura, si us fixeu, en la primera declaració sobre el Barcelona World no van sortir. Van sortir al cap d'un any. Al cap d'un any o un pèl més van sortir i van dir, escolta'm, nosaltres estem interessats en que si això tira endavant poder-hi fer alguna cosa. No? I per què ho van dir això? Perquè PortAventura, bueno, dintre del que cap, com a model de negoci, s'ho han sabut muntar força bé en aquest sentit. No? És a dir, a mesura que creien que hi podria haver una demanda que justifiqués una ampliació i coses que veiessin que pogués funcionar, van ampliant. No? I en aquest sentit, en aquests terrenys, com que saben que amb la planificació anterior, no amb la que pugui venir, amb la planificació anterior ells ja podrien fer ampliacions, doncs evidentment s'hi posen allà per lo que pugui passar. Si us hi fixeu, amb el parc Ferrari, nosaltres com a plataforma no hem dit massa cosa. I per què no hem dit massa cosa? Doncs perquè precisament és una instal·lació que ens dolgui més o menys amb la planificació vigent, no amb la nova, amb la vigent ja podríem començar a construir, no hem demanat modificacions normatives a ningú, no hem demanat cap baixada d'impostos i a més tenint els terrenys i els diners. I per tant, si ho volen fer, van anar a demanar la llicència d'obres i l'endemà mateix, com ell aquí diu, van poder començar a construir. No? I així ha estat. Caesars és una altra empresa de casinos que al final ha desaparegut del mapa, però al seu dia va dir que també s'hi posaria. I el grup Parlada són els casinos catalans, que són uns dels que s'han presentat en una cosa que ho van batejar com a preconcurs de llicències de casinos, que era com, com una crida d'ell de dir, escolta'm, qui s'hi vol posar, no? I s'hi van posar el grup Parlada, Hard Rock i Melco. El grup Veremonte també s'hi va posar al seu dia, però el grup Veremonte al final, com que va saltar, van marxar. Bueno, però, com us deia, d'aquestes empreses n'hi ha quatre doncs, que ara mateix poc o poc sabem d'elles i aquestes altres tres que bueno, són les que ara, almenys a sobre la taula, podrien estar. I com s'ho han manegat tot això per poder tirar endavant? Doncs, com us deia abans, aconseguint que el Parlament modifiqués la normativa, amb què la va modificar? Doncs van modificar precisament aquella normativa que us deia l'any 89 que va servir per expropiar aquests terrenys de PortAventura, doncs modifiquen aquesta llei. Per què la modifiquen? Doncs perquè aquesta llei no permetia que, per exemple, hi pogués haver casinos en aquests terrenys. Per tant, s'havia de modificar, evidentment, aquesta normativa. Aprofiten, però, com que la llei té aquest nom tan bonic i al final acaba I d'establiment de normes en matèria de tributació de comerç i joc. Això, bàsicament, serveix per poder baixar els impostos. No? Els casinos, una part impositiva dels casinos, no tots els impostos, però una part, que fins llavors estava doncs, amb uns impostos entre el 20 i el 55%, en funció de quants més ingressos tenies, doncs més impostos pagaves, entre el 20 i el 55, se'ls rebaixa a tots el 10, a tots, tant els casinos que poguessin venir a Barcelona World, com els quatre casinos que avui dia hi ha a Catalunya. Bé, la Generalitat, el Parlament, l'únic informe que tenia per justificar aquesta rebaixa era un informe d'una pàgina, bastant trist tot plegat, perquè és un informe que simplement diu, bé,
amb els impostos que hi havia abans, entre el 20 i el 55, es recapten 25,6 milions d'euros, no? Baixant-ho al 10, queda a 8,3. Això fins aquí les matemàtiques surten, no? Per tant, perdem 17,3 milions d'euros. Per cert, en la primera versió d'aquest informe hi havia fallos de sumes, que van dir, però aquí hi ha fallos, i van dir, ah, és veritat, ho van corregir. Aquest era el nivell, eh? Llavors diu, però no patiu, que tot i perdre, això aquí, perdre els 17,3 aquest, un nou casino, un de nou, a Barcelona World, no quatre, sinó un, el 10% recaptaria 36,6 milions d'euros, per tant, els 4 més 1 són 44,6 milions d'euros. Per tant, amb la situació anterior guanyem 19 milions d'euros. No? És a dir, tot i estar al 10%, com que n'hi haurà un que serà tan bèstia, no? Que serà tan bo que podrà recaptar tants impostos, guanyarem 19 milions d'euros. Casualment, la xifra aquesta és més que tots els casinos de tot l'estat espanyol. Un sol casino, llavors, no s'aguanta massa per enlloc. I tenint en compte que hi havia darrere del govern anterior, que era el mateix grup Veremonte, estem convençuts, a més, veient que a més hi havia fallos amb les sumes, doncs que qui havia fet aquest informe van ser els mateixos inversors. I aquesta era l'única dada que tenien els diputats per aprovar això, l'única. Es puc assegurar que en la tramitació de la llei no hi havia cap altre informe econòmic de res. Això ens ho han dit els mateixos diputats de diversos grups polítics, no només dels que estaven més en contra, sinó també d'alguns polítics que estaven a favor. Bé, aquesta modificació de llei també doncs, el que fa és concentrar els nous casinos que hi pugui haver a Catalunya, no n'hi podrà haver, només podran concentrar-se aquí a la recinta aquest del Consorci Recreatiu Turístic. I, a més, la llei els hi permet la possibilitat que si la gent no té diners, no patim, que els casinos donaran crèdit. Això és una cosa impensable, una cosa que hi havia informes interns del govern que deien que això n'hi ha blat i ho van tirar endavant. Si no tens diners, no pateixis, que el casino te'ls donarà. Això és una qüestió que, a més, els afectats pel joc, les associacions d'afectats pel joc, havien ficat el crit al cel, que, sisplau, això no ho fessin, i això no va ser així, i ho van incorporar. A més, la llei doncs, deixa la porta oberta a la gestió dels casinos per empreses de doctors de confiança, com per exemple la Melco. Ells ens diuen que no, que van posar filtres. Quins eren aquests filtres? Doncs la llei estipula que poden venir empreses que hagin comès fins a... És a dir, en poden haver comès dos. Faltes molt greus en matèria d'impostos, tributs sobre el joc. I només se'ls exigeix, podríem dir, 2 anys de mans netes en matèria de blanquets. És a dir, si fa 2 anys havien fet qualsevol cosa, no passa res. Melco, en aquest sentit, podria perfectament venir. I al final, doncs, amb un acord entre Convergència i el Partit Socialista, van tirar endavant aquesta modificació de llei. Com us deia, doncs, ara entra l'Incasòl en joc amb aquesta opció de compra de 18 mesos, com us deia, caduca el juny de 2016 i està destinada a que caduqui segur, perquè el juny de 2016 no estarà això finalitzat, està clar. I nosaltres ens preguntem si fins a quin punt aquest ens públic té massa ètica per poder entrar amb aquesta jugada. I mostrem una incertesa sobre què pot passar en el moment que això caduqui. No vull dir amb això que l'Incasòl acabi comprant els terrenys, perquè no hi ha un punyetero duro, però sí que és incert la situació que hi pot haver d'aquest contracte i els terrenys com acabarà, sobretot tenint en compte que aquí a darrere és la canya. Quan? Doncs aquí abans jo tenia 3 diàpos diferents per explicar el termini, i ara ja poso això. Tardarà el temps que faci falta. I això ho dic sobretot per una cosa que em molesta molt aquests últims mesos. I a mi personalment, quan els que ens dediquem doncs, a temes de normativa i a temes ambientals, em molesta molt veure com, tenim una llei d'urbanisme que marca uns terminis,
Tenim un marc legal que fixa perfectament per tràmit d'urgència, eh? Vull dir, poques lleis se tramiten per tràmit d'urgència. Doncs per tràmit d'urgència se'ls va modificar la normativa, que en menys d'un any ho teníem fet i validat pel Parlament. Van demanar fer un pla director i ara encara a sobre, el que molesta més és això, que encara ens diuen que això va lent. No, escolta'm, se us ha ficat tot de cara per poder fer el més ràpid possible, no? Tràmit d'urgència, el pla director, vinga, va, amb els terminis justos, que passi per comissió d'urbanisme, i ara encara és això, que encara ens sentim a dir que això va lent. Llavors, quan ara sentiu que si això està parat per culpa dels que hi estem en contra, pregunto, escolta'm, heu tingut 3 anys això de cara i no ho ha tirat endavant, o està que penja d'un fil, no? Llavors, la pregunta és, la culpa d'això és només dels qui hi estem en contra, que hem fet pressió i hem anat a parlar amb moltíssima gent, però segurament els motius pels quals ens trobem en aquesta situació, que això està parat, no és només nostre, sinó que hi ha motius, segurament de fons, que fan que això no s'aguanti per enlloc i, per tant, no estigui tirant endavant. I com deia amb una vinyeta al Faro al Diari de Tarragona, no? Tot ja ningú se'n recorda de res, tot està oblidat, ni les inversions, ni el Sis Resort, ni els 2 milions, ni les Smart Cities, perquè també deien el seu dia que hi hauria Smart Cities dintre de Barcelona World, per dir que no ho quedi. Van dir que hi hauria un Beach Club, no? També. Van dir de tot, el seu dia, que hi posarien. I de tot això, doncs, ja, evidentment, ningú en parla. I ara l'única discussió és si serà Hard Rock, si serà aquest altre, o el tema estrella, que no en parlo gaire, però si es farà la consulta sobre Barcelona World, si s'ha tirat endavant o no s'ha tirat endavant. La meva visió és que la consulta, evidentment, no ho es farà. Estic convençut que no es farà la consulta. Tant de bo es fes, però no es farà. Per què ho dic que no es farà? Doncs perquè si Junts pel Sí, el govern de la Generalitat és tan valent de fer una consulta sobre aquest tema, hi ha temes de país tan o més importants que Barcelona World per consultar, i aquí estarem per demanar que també es consulti sobre molts altres temes. I per tant, estic convençut que no es farà la consulta sobre Barcelona World. I de fet, jo crec que va ser més una qüestió que va soltar de cop el Puigdemont, perquè després quan sentia de parlar la resta, el Junqueras, l'alcalde de Salou, el de Vilaseca, de Tarragona, cadascú anava per lliure, parlant sobre el tema consulta, si s'havia de consultar Salou, Vilaseca i la Canonja, quasi, s'havia de consultar la província de Tarragona, de consultar el camp de Tarragona, les consultes de Catalunya, en fi, que vèiem com que les versions sobre aquesta qüestió eren bastant distants les unes amb les altres. Bueno, jo com a tal, massa cosa més a dir no tinc. Tinc més informació per aquí, però prefereixo que en base a les preguntes que tingueu de debat que pugui sortir anar explicant si voleu altres qüestions. Així que endavant si teniu dubtes o preguntes i les correspon. El 89, quan van expropiar, sí. Tot allò era de pagesos i de... Sí. De bastants, perquè a més eren finques molt petites al seu dia. Bueno, ara que preguntes això, va bé que preguntis aquest tema, perquè hi ha una qüestió, que és que es va expropiar l'any 89 per un ús concret, no? Que era el que preveia la llei de l'any 89. No? Que això es va acabar convertint doncs, en uns plans parcials en funció del que deia la llei del 89, que permetia fer doncs, un parc temàtic de Port Aventura, els camps de golf i això. Bé, en el moment que tu canvies això, és a dir, tu ja dius, bueno, escolta'm, saps què? Aquí també hi posarem uns casinos i saps què? Aquí passarem, doncs, de les xifres exactes, passarem de que s'hi pugui construir d'uns metres quadrats, diguem-ne, de construcció de 742.000 metres quadrats en aquests terrenys, a passar-ne a 1.798.000. És a dir, un increment d'un milió de metres quadrats de més. Clar, amb aquella gent se li va pagar per una cosa concreta. Si tu això ho augmentes i a més que incorpores nous usos, la llei d'expropiacions, en aquest sentit, diu ben clar que a aquesta gent se'ls hauria d'indemnitzar. I això no ha passat. Un exemple, per exemple, el tenim aquí al costat, a l'aeroport de Reus. L'aeroport de Reus, quan es va expropiar per usos militars. Després ha estat un aeroport comercial. Els propietaris van demandar-ho i van guanyar.
I com aquests n'hi ha molts casos, eh? I no denunciaran. Bueno, això és l'as que tenim nosaltres. Nosaltres ja ho dic clarament, i ara ja ho diem a nivell públic, eh? Si el pla director continua el tràmit, presentarem denúncia. Ja hem parlat amb advocats, hem parlat amb antics propietaris i estem disposats, perquè si ho presentem, guanyarem. Llavors, i això serà un cost per les arques públiques, eh? I no de 2.000 euros. No, és que són qüestions que no es tenen en compte i cal recordar que els terrenys d'on venen, eh? L'any 89 es van expropiar per fer Port Aventura, eh? Ja, evidentment, posem molt en dubte que això es pogués fer, però per desgràcia el Tribunal Constitucional li va donar la raó que es pogués fer així. Penseu que van arribar al Constitucional, eh? Alguns propietaris. Al final ja van donar la raó. Però... I penseu que el portaveu que hi va haver el seu dia de la plataforma de pagesos que hi havia ja contra això, ha fotut el camp del poble, de Vilaseca. No viu allà, eh? Per les pressions, amenaces i de tot que va patir el seu dia. I aquesta és la situació que hi ha. I ell, com ell, uns quants més, eh? Realment la pressió que hi va haver el seu dia va ser molt forta. I ara quan sentim el Batet, sobretot, per exemple, que diu és que sempre estem en contra de Port Aventura, no sé què. Dic, no, escolta, els que el seu dia estaven en contra de Port Aventura no estaven en contra del parc temàtic com a tal. Estaven en contra de la manera com es va gestionar jo. No? Que en base a una llei del govern Pujol que permetia expropiar al·legant un interès públic, un parc temàtic. I a més, si això no fos prou, doncs ara s'incrementa el valor amb 1 milió de metres quadrats més. Que vagin fent, ja dic, si el pla director continua endavant, això ho tirarem endavant nosaltres. En tema de medi ambient, quins són els punts forts que podem tenir en contra del projecte? Perquè jo sé que hi ha la bassa que està bona, som aquesta de Vilaseca. De la Sèquia Major. Sí, és que vam anar l'altre dia de fet, i llavors com afectaria en aquesta zona i els voltants. Bueno, el pla director, la Sèquia Major la deixa tal i com està. Realment nosaltres ja ens podíem pensar coses estranyes, però fins al punt que es carreguessin la Sèquia Major hauria estat el màxim. Ja. Perquè la Sèquia Major és un espai del TEIN, és a dir, de la xarxa Natura 2000. Per tant, era difícil i pràcticament impossible que la toquessin. No? Ara bé, no és el mateix tenir doncs, una zona com la Sèquia Major que si ho has visitat ara, doncs sí que està envoltat d'alguns blocs de pisos a la Pineda, els camps de golf, no és el mateix això, que tenir-ho doncs, envoltat de noves carreteres, d'edificis de més de 100 metres d'alt i amb una pressió humana molt bèstia com les que podria venir amb Barcelona World. I l'altra qüestió ambiental que nosaltres sí que hem dit és tot el tema vinculat doncs, al consum doncs, que podria haver doncs, d'aigua, per exemple, tot i que ens diuen que està garantit, i de fet, si fas números, et surten en aquest sentit, és a dir que, en principi, en sentit estricte, hi hauria l'aigua disponible com per, diguem-ne, per aquests consums. Què passa? Doncs que les reserves del Consorci d'Aigües, de l'aigua de l'Ebre, hi ha algunes d'aquestes que, en principi, entre cometes, estan guardades per futurs desenvolupaments de pobles i ciutats, amb plans parcials en vigor, que quan se van tramitar aquests plans parcials van haver de presentar uns documents conforme aquesta aigua hi és per quan faci falta. Aquesta aigua és la que ara Barcelona World, bueno, el pla director, considera com a disponible. És a dir, evidentment, si fan primer Barcelona World que la resta de plans parcials previstos i per haver al Camp de Tarragona, doncs ells van abans, perquè ho han començat a construir abans, però fins a quin punt això és ètic i és correcte, no? A fer-ho així. Una pregunta. Sí. Si es fa el referèndum, a part de votar els que tenen el terreno, els veïns propers al terreno, els que tenen l'aigua també votaran? Bueno, nosaltres en aquest sentit creiem que qui ha de votar és tot Catalunya, si es fa el referèndum, eh? Per què ho diem? Doncs perquè, escolta'm, si el Barcelona vol per fer-se ha demanat a un Parlament que modifiqui les lleis, ha demanat a un govern que faci un pla director, és a dir, ha demanat a les institucions d'un país sencer, que actuïn per ells, que votin com. No? És a dir, nosaltres la lectura que fem és aquesta. És a dir, si això havia de ser una cosa de només Vilaseca o Salou, era tan senzill com amb la planificació vigent, els inversors, anar a veure l'alcalde de Salou, el hooligan, per dir, ja, anar a dir, escolta'm,
volem fer això, una llicència d'obres. I demà mateix comencen a construir el que hi havia permès fins abans de la modificació normativa. Llavors sí que estaríem parlant d'una cosa de només Vilaseca i Salou, però no és el cas. Llavors aquí han de votar tothom, els dels terrenys, els de l'aigua, tothom. Se sap la plusvàlua que hi ha hagut i els anys que han estat des de que van aconseguir els terrenys i van fer l'expropiació fins ara que els tornaran a revendre? Xifres del preu dels terrenys es fa difícil comptar-les. Tenim alguns números que ha fet algunes persones. Ara, per exemple, s'estipula que el cost de construcció, que no és el mateix de la compra, està en 2.235 euros al metre quadrat. La construcció de tot, com a tal. No, això per preguntar a veure... L'increment de valor. Quin rendiment els hi ha donat aquesta inversió en terrenys? Home, segur que moltíssima, perquè si considera... No ho sé, els imports, però si consideres que es va expropiar a preu públic i el que se'n pugui fer ara, no sé de quina xifra estem parlant, però segurament haurem de multiplicar per més d'un zero. Des de l'any 80 fins ara han canviat molt les coses, sens dubte. Però les xifres concretes no les tenim, en aquest sentit. Jo potser ho he fet. Més que una pregunta, una reflexió. Abans, el que comentava el Ricard, que sí que fa molt de temps ja, fins i tot els pagesos que hi eren allà ja reclamaven aquests terrenys que no estaven edificant, i la mateixa PortAventura va haver d'enderrocar arbres i justificar que havien de fer uns camps de golf, que van fer perquè expropiaven els terrenys i retornaven als pagesos. És a dir, que això ja fa molts anys que hi ha una vida per tal de recuperar-se d'allò. Faria una reflexió en el sentit en què el document aquell, el contracte aquell que no era efectiu, ni vinculant ni res, i fins i tot el síndic va dir que no servia per a res, i la foto aquella que has posat del Mas, el Feiner, etc., que darrere de tot això són aquests els que estan controlant i realment es volen dur el gat a l'aigua o es volen emportar el pastís. Són els poders fàctics que darrere de tot això són els que volen aprofitar-se'n, i són els terrenys de la Caixa i tota aquesta màfia que realment se durà tot el benefici econòmic i especulatiu i dels terrenys i dels recursos. Clar, planteja aquestes situacions en el sentit en què el projecte que volen fer de casinos ja és un negoci que tothom s'està queixant perquè no és un model ni social, ni econòmic, ni de cap tipus viable per a la societat. I després, a més, es planteja aquest referèndum que, com molt bé has plantejat, has dit que no saben ni ells, perquè un sortia per una banda, l'altre per una altra, i molts plantegen el que sigui un referèndum territorial. Per què? Perquè d'aquesta forma poden aprofitar el populisme del que hi haurà llocs de treball, etc. Clar, el que s'ha de reivindicar si realment sortís un referèndum, el qual jo no sé si es farà o no es farà. Tinc els meus dubtes en tota la veracitat que pugui haver en aquest plantejament o en aquest fals referèndum, si hi ha. Que es pugui fer. Clar, si es planteja, realment es plantejarà d'una forma molt populista i per tal de que surti a favor, perquè qui ara mateix està controlant les institucions són poders que realment, Partit Socialista, Convergència, etc. És a dir, que són organitzacions institucionalitzades que volen donar aquell benefici a aquells poders fàctics que realment el tenen. I era aquí també la reflexió, més que la pregunta, però que tinguem en compte que realment qui hi ha darrere tot això són la Caixa i les màfies, com has comentat abans, etc. I que només fan que jugar amb l'especulació i aprofitar-se'n de recursos de tot tipus. Jo? A veure, el tema del pla director, que hi va haver, les al·legacions es van... El setembre es va publicar el DOC. Termini fins al... Es va ampliar un mes.
Sí. Però em sembla que es va acabar el desembre. Sí, el desembre es va acabar. El termini de presentar al·legacions a l'aprovació inicial del pla director. Evidentment, suposo que no se'n deu haver contestat ni una. Referent a això, hi va haver, abans de presentar, d'esgotar el termini, hi va haver la jornada aquella un dissabte, tot col·legis professionals, enginyers, arquitectes, economistes, ambientòlegs, i no sé qui més hi havia. Ambientòlegs no, que no, ens van voler, en sèrio. Però geògrafs sí. Geògrafs sí. Ets ambientòleg? Sí. Dos. Bueno, doncs el de geògrafs hi havia. Jo vaig quedar sorprès que la resposta va ser pràcticament unànime de tots els ponents, pràcticament unànime, de denúncia de les deficiències tècniques que tot aquest pla director comporta. És a dir, des del punt de vista econòmic no s'aguanta per enlloc, des del punt de vista d'ambientòlegs i de geògrafs tampoc, evidentment, des del punt de vista arquitectònic tampoc, hi ha uns problemes de mobilitat importants, no només el tema de l'aigua, sinó també tot el tema de mobilitat, dels accessos. A nivell arquitectònic, doncs, vull dir, la imatge, diguéssim, de tot això, que te la puguis arribar a imaginar una vegada construït, doncs és una imatge bastant esgarrifosa. Si no recordo malament, hi ha algunes torres que arriben a l'alçada d'uns 70 metres. Xambala. Eh? 70 metres? Alça, més. O potser més, sí, vull dir, molt altes, molt altes. Sí, sí. I, bueno, en general, vull dir, molt, molt malament. Després, això per una part. Sí, no, però és un moment, a nivell tècnic, hi ha hagut sempre molt discurs crític, i no només ara, amb la discussió del pla director. Al seu dia, quan el Parlament va fer la modificació de la normativa que us deia, es va crear una comissió parlamentària, es van portar a compareixer fins a 20 persones, entre les quals hi van anar naltros com a plataforma, i més o menys hi havia unes 10 persones doncs, de caire tècnic i unes 10 persones de caire polític. I era ben clar. Qui sortia a favor defensant-ho fèricament? Aquestes 10 de caire política, evidentment. I les de caire tècnic, doncs, hi havia algú que potser ho deia més amb la boca petita, però tothom posava sobre la taula dubtes molt importants sobre les rebaixes dels impostos, sobre que si s'hagués de fer un pla director per sortir endavant. I la llei va tirar endavant igualment, no? Sí, sí, no, fins i tot el mateix director general va dir que la redacció d'aquest pla director era un mandat polític. Vull dir que, és a dir, es va voler desvincular tècnicament de les crítiques que allí se li estaven fent per totes les mancances i problemes que tot això podria arribar a generar. Llavors, una altra cosa, referent al tema de l'Incasòl, a veure, l'Incasòl ha sortit aquí, per la meva manera de veure, com a pantalla, però clar, l'Incasòl està arruïnat. Sí, sí. L'Incasòl és una empresa pública que depèn de la Generalitat, vull dir, la Generalitat està arruïnada, vull dir, i l'Incasòl està superarruïnat. És a dir que, quan vengui aquest termini, doncs l'Incasòl no pot fer front amb això. És a dir, no ho pot comprar ni ho pot tirar endavant. Vull dir, un pla director d'aquests, si les lleis no es canvien, s'han de tirar endavant, tots d'una vegada, és a dir, no es pot fer per fases, per tant és un projecte únic, i és clar, això són moltíssims diners només d'urbanitzar totes aquestes hectàrees per tirar-ho endavant. Per tant, si no hi ha empreses, melcos i no sé què, vull dir, això és impossible tirar-ho endavant. Vull dir que, vaja, i després també una cosa que també havia sortit que Melco es retirava. No sé. Ara mateix tenen encara la prellicència aquesta demanada. Fins que no la retirin, s'entén que encara no tenen llicències. Sí, sí. Hi havia una pregunta després. Havia sortit el diari de Tarragona de que hi havia 55 assentaments arqueològics que desapareixien. Sí, això hi ha un informe dins el pla director en què diu
això que dius tu. Però... Al final el que s'acaba dient en aquest sentit és que bueno, si se tiren endavant les obres s'hauran de tenir en compte aquests jaciments, s'hauran d'estudiar bé i tal. Però simplement hi ha el llistat de tots aquests jaciments. Sí, sí, sortir unes fotografies generals... No vol dir que siguin jaciments molt importants. Ja estan diciendo que se quedaría como motivo ornamental. Haría lo mismo que hicieron en Tarragona, en ¿cómo se llama? El supermercado, ¿serán de que hi ha l'entrada? El pa central. Aquell on montaron le pusieron cristales y lo dejaron. Posen uns vidres, ja, queda bonic. Es lo que están diciendo. Porque había un asentamiento que lo que ya... Hay dos asentamientos. Hoteles de casino. Hay un... que se ve desde la carretera, un estudio de cuando los romanos, hay una torre de vigía que está allí, que es un trote que... Lo que sí quería hacerte, hacía una reflexión, y es, tú has hablado de que se expropiaron los terrenos en el 89, se empezó antes, se empezó tres años antes, cuando, porque si veis la fecha coincide todo con el Disney World. El Disneyland primer havia de venir aquí, abans de París. Aquí o Gerona, era aquí o Gerona. Y ahí donde se empieza a chamucar todo el plan... A partir de ahí se buscan uno que es el de la cerveza Bud de Estados Unidos, que es el primero que viene, que es el primero que falla. Y ahí ya se empezó a incumplir, porque tú expropias una cantidad de terrenos, que no sé los miles de eso, pero nada más ocupas con el PortAventura el 25% de todo el terreno, no llega al 25%. Con lo cual el otro 75 se queda muerto. Sí. La ley dice que cuando pasa no sé qué tiempo, ese terreno hay que recuperarle, si no supera no sé qué cantidad. Que no se ha hecho, es cuando se inventa el invento este. Per això es van fer aquest pla parcial, per fer els camps de gol, històries, per dir que han fet algo. Lo que está claro es que el terreno está apropiado, está ahí, y algo tienen que hacer. A mí me parece mal que hagan un sitio en Cataluña, en España, donde queráis, en Salou, fuimos en Salou, de ludopatía. Y más ahora quejándose que se... Primero trajeron a todo el Salou Fuerte, que era fabuloso, iba a llenar Salou Fuerte de turismo, y ahora ya no lo quieren, ¿vale? O sea, que es lo mismo. Los terrenos están expropiados. Algo van a hacer, es que hagamos. Sí, sí, yo por mí lo dejaría, así como estén, y que hicieran para hacer barbacoa a la gente y que vaya a hacer calzón. Así, pero todos, ¿eh? Desde los chalés de Salou hasta... ¿Cuál es el problema que hay? El problema es que hay que cuando se expropió ya se cuidan mucho con la ley de costas y no tocar toda la zona de la playa larga que lo han hecho. Eso no está expropiado. No, bien. Y hay unos 600.000 metros que son donde van parte de hoteles y un puerto deportivo encima. Pero va condicionado con todo esto. Bueno, yo cambiando el tema para no meterme en todo el tema histórico. ¿Qué pasará si el BIE en junio vence ese contrato que dices? Incasol tendrá que devolver... No, es decir, los terrenos no son de Incasol, ¿eh? Es decir, los terrenos... Tiene una acción de compra. Correcto. Con lo cual volverían a la Caixa... Tornarían a la Caixa. Se volvería. O sea, es que no está pagando ningún tipo de impuestos. Claro, no paga absolutamente nada. Incasol no está pagando res. Y la Caixa tampoco. Amb el contracte aquest que hi ha davant no hi ha condicions. Y la Caixa tampoco. La Caixa té els terrenys i punt. I a més no paga res. Tampoco paga ell, ni paga res. Home, sí que els paga. Impostos, bueno, deu pagar, vull creure que... I ara la pregunta política, això és una, i ara, què passa con Esquerra? Con? Con Esquerra Republicana, porque Esquerra fue una de las que aceptó esto. Sí, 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 sí. I ara la que està aquí, què hi ha? A què va? Bueno, entrem en tema polític. Se romperà, no habrá Barcelona World por Esquerra, porque lo del referéndum, tú has dicho bien claro, dices, referéndum, vamos a preguntar en catalán, pero no acaba en castellano. No, pero me cuesta hablar en catalán. No. Se haga el referéndum, si en Cataluña está haciendo un referéndum sobre una ludopatía, pues habrá que hacerlo sobre si Tortosa quiere ser la quinta provincia, a lo mejor. Que también, no, vaya, si antes vas a consultar, en pues se podían consultar 100.000 cosas. Pero sí que se puede hacer una consulta en, que lo pueden hacer en Vilaseca, Salou y la zona afectada, y sería vinculante. Amb la llei de consulta se pot fer, sí, claro, sí, tant. Se puede hacer, o sea que... Yo espero que no lo hagan, ¿no? Porque, como bien ha dicho aquí el compañero, lo que están haciendo es están jugando con la sensibilidad de la puta crisis y con los 20.000 puestos de trabajo, sí, sí, más lo otro, más lo otro, y es lo que están jugando. Nada más que están jugando con eso, no están diciendo ni que va a haber nada económico, ni que van a bajar el IVI a todas las poblaciones de allí, ni que van a hacer como... donde hicieron las petroquímicas en Perapor, los pueblos esos que no pagan impuestos y tienen la fiesta gratis. Y eso siquiera están diciendo.
pero sí lo que me preocupa ahora es qué pasa con la Esquerra Republicana, porque ahora lleva dos meses que sí, que no, que no, que sí. Bueno, ahora cuando ella sí que firmó, ella sí que fue la... Bueno, a última hora Esquerra Republicana no va votar a favor de la llei aquesta, eh? En, la, en el tràmit de comissió parlamentària... Si te casas de hecho con Convergencia, sí, bueno, está diciendo que acepta las sábanas de la cama. Pues... Sí, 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 sí. És a dir, en el tràmit de la comissió parlamentària, fent aquest discurs de anem a millorar, no? Anem a fer el millor possible, però no dir que no, no? Van anar amb aquest discurs. O sigui, al final el seu vot va ser en contra, eh, el Parlament. I ara, bueno, per el que sabem, i nosaltres com a plataforma hem anat a parlar amb Esquerra Republicana, i ells ara estan per admetre que, bueno, que ara ells estan en el govern, a dins de Junts pel Sí, i ells diuen pues, que això va ser un error. Com se va tramitar, el com, eh? Com es va tramitar això amb l'anterior govern i que per tant tenen un marrón endavant que l'han de corregir. Vale? Amb el sentit d'anem a millorar, mirar els casinos siguin la mínima expressió, no diuen treure'ls, eh? Diuen que sigui la mínima expressió, a modificar el pla director, no sé quines històries, però es troben amb una convergència que bueno, ara mateix encara van a la defensiva amb aquest tema. Clarament. I es va veure ahir, es va veure ahir al Parlament, eh? O no, ahir, no, ahir, no, el dimecres que es va votar. Una entrevista amb el Mas. I avui hi havia entrevista al Diari de Tarragona. Però se podia tombar, eh? Com, sí, no, no, és a dir... Catalunya sí que es pot, la CUP... No sumen, ara. Si sumaria... No, perquè el PSC, el PP i Ciutadans se sumen a Junts pel Sí. Sí, Ciutadans és molt clar. Però bueno, nosaltres ho diem ben clar, és a dir, si es vol modificar o si es vol parar, el govern ho pot fer. Per què? Perquè el pla director està en tràmit, les llicències de casinos no s'han donat, és a dir, per tant, no hi ha cap dret garantit a ningú, per tant, no s'hauria de pagar a ningú. Res, a cap empresa de Hard Rock a dir, pues pagueu-me 1 milió d'euros perquè no m'heu deixat invertir. No. No hi ha res que aquesta empresa pugui dir que això ja estava tirant endavant, que ells han fet ja una inversió prèvia. No. Si ja, realment se vol canviar, es pot canviar això. No? I si el govern, l'última que sabem és que doncs, potser volen fer una modificació de la primera versió del pla director, si la fan, el tràmit ha de començar a zero, el pla director. Perquè si hi ha una modificació important, que és com la que diuen que segurament hi haurà, això vol dir tornar a començar de zero amb el comptador. I aquests inversors es fotran al camp segur, eh? Vull dir, no esperaran 2 anys més ara a que es tramiti el nou pla director, evidentment. Algo s'inventarà. Sí, sí, no, però ara qui realment ha sortit ja guanyant, hi ha hagut canvis legislatius, ja hi són, i els terrenys s'han revaloritzat. És a dir, que això ja són coses que realment han fet que aquell... Sí, però i sortiran guanyant la Caixa si ho ven. Si es ven. Si ho ven. Si no ho ven, bueno, no sé què dir-te. Però està posant allí... Perquè la Caixa, fixa't què està fent aquí, la Caixa està marxant. Perquè la Caixa tenia accions a Port Aventura, se les ha venut totes, no tenia una ja. L'únic que li queda són aquests terrenys. I què fa? En comptes de entrar en el negoci de Barcelona World, com el seu dia va fer amb Port Aventura, en comptes de fer això, no, no, es ven els terrenys i fot el camp. La Caixa, és a dir, no té un pèl, no té un pèl de tonta, cos com sigui, i sap perfectament on posa els diners. I aquí què fa? Aquí fa vendre els terrenys. No, no. Jo estic convençut que la Caixa tard o d'hora els vendrà. No sé per què. Sí, sí, estan movent perquè ara... es faci, s'acabi fent alguna cosa. Serà Barcelona World o serà... Això és la publicitat que li estem fent. O el que sí, sap. Disneyland Tarragona, no sé. No. Al final potser només fan apartaments, però es vendran i... No sé, jo què sé. El diàmo. Però... Sí, sí, sí. No. Però és que seria l'hòstia que depure, si eso fuese así, imaginaros lo que se podía hacer en toda Cataluña. Llegar a la Generalitat, hacer el plan director el esto, el CRT, el LERI, ya no sé qué, esperarse 15 años, luego especular y hacer chalet. Eso tenía que poder ser... Bueno, se tendría... Al seu dia, quan això es va tirar endavant, quan se van expropiar els terrenys, quan se va fer Port Aventura, el que llavors era un dels directius de la Caixa, que ara va passar doncs, a altres empreses, aquí van dir que el negoci estava en el totxo. És a dir, en fer xalets, en fer cases i tal. No estava en fer parcs temàtics. Ho van dir el seu dia amb unes declaracions públiques que estan al diari. Eh?
Però ara no estan tots. Ara no. El totxo, ara no. El seu dia, el seu dia ells anaven per això. I la modificació del pla parcel del 2006 anava per aquí. Però i això ara es manté, eh? Vull dir, això no canvia, això en cas podria fer, tot i que són els xalets que dèiem, en cas podrien fer, vull dir, si algú ho posa, si algú paga. Jo no sé qui no ho farà, o qui no ho farà, o si hi ha algun govern de muy de izquierdas o muy marxista-leninista, no sé on s'entrarà. Però el que no pot ser, el que tenia que ser, és com quan hubo, ¿os acordáis? Hace 10, 15 anys que hi havia tantos incendis, se sacó la ley de que aquello bosque, ah, aquella manera, no se podía... Pues si estás apropiado de un terreno, no lo puedes utilizar para torches, se acabó, si puedes para eso. Y eso tenía que revertir o revocar de alguna manera. En el momento que no hubiera una casa para vivir, que se tenía que poder revocar. Dentro de unos terrenos expropiados, joder, pues es de propia gente, que todo lo han quitado, que entonces le está dando la razón al capital. Mañana saco una ley, voy de Cataluña, en Lleida, y hago un no sé qué, luego no lo hago, luego vengo la ley. Y al final soy yo el que gano siempre. Eso tenía que ser, lo que sé, para sacar la bomba. Per la gent normal, el més important d'aquest projecte és els llocs de treball que es crearan. Però esclar, és una activitat molt concreta. I no sé si hi ha estudis que hagin avaluat de si tots aquests llocs de treball se crearan mantenint la població que hi ha ara, o per crear els llocs de treball s'hauran d'augmentar la població i al final la tassa de paro quedarà igual que estava abans de fer res. Estudis en aquest sentit, com deia abans, no n'hi ha. No, és a dir, els propis inversors o la mateixa Generalitat no ha fet aquesta feina. Els llocs de treball d'on vindran? Les empreses sabran d'on els voldran treure. El grup Veremonte, al seu dia, ja no, però van arribar a fer una borsa de treball a través del Servei d'Ocupació de Catalunya. El Servei d'Ocupació de Catalunya tenia una carpeta al seu servidor específic de currículums per de la segona labor, no? En diferents municipis hi havia, com aquí diu, una bústia de currículums per Barcelona World, no? Però torno a dir-ho, això en aquest sentit no està clar. No s'han posat xifres de realment de quants llocs de treball per la construcció, quants llocs de treball pel que seria el funcionament. Cal recordar que, per exemple, dels casos d'aquí Reus, quan se'n va fer l'Hospital de Sant Joan, molts treballadors que vam venir aquí eren molts treballadors que venien de Portugal. Vull dir que aquesta gent, per això, si volguessin, ho podria fer perfectament. Perquè no hi ha cap normativa que et digui, no, és que els treballadors que faran això només poden ser a Tarragona. No hi ha cap normativa que això... I no seria legal fer això en aquest sentit. Per tant, aquí evidentment es juga molt amb el tema dels llocs de treball, perquè evidentment la situació és la que és, no? Llavors, l'altra reflexió que feies, no? La xifra d'atur se quedarà igual o no? Nosaltres en aquest sentit diem una cosa ben clara. Si les comarques aquí a Tarragona són les comarques que tenen una destinació turística tan bona, no? Que actualment hi ha, no? Salou, PortAventura, no? Que genera tants llocs de feina, suposadament, no? Tenim dos polígons petroquímics, el més important d'Europa, pràcticament. Tenim tres centrals nuclears, que també generen munt de feina. Tenim tot això, com és que tenim la taxa d'atur pràcticament més alta de Catalunya. I a més, si mirem xifres econòmiques, què veiem? Que veiem que tenim una contribució per càpita més gran al PIB, però una renda per càpita més baixa. Escolta'm, alguna cosa falla en aquest sentit, és a dir, sí que s'està generant llocs de feina, sí que s'està generant activitat econòmica, però la renda per càpita i les xifres d'atur segueixen sent la renda per càpita molt baixa i la xifra d'atur molt alta. Per tant, apostar per projectes que l'únic que fan és continuar amb el mateix model, posem en dubte realment que això sigui el futur a nivell laboral i econòmic. Però no sé si estaràs d'acord amb mi que si el tipus de treball que es crea és un treball que el pot fer la gent d'aquí, és un lloc de feina que es crea, és un parat menys. Sí, sí. Si és un tipus de feina que la pot, que es fa vindre gent de fora, cada lloc de treball que es crea no treu cap parat, a més incorpores una família nova a l'entorn, no? D'aquesta nova activitat que et vol fer. Sí, sí. O sigui que realment no es guanyar res, perquè has augmentat la població, no has reduït un sol parat. Sí, sí. Home, l'experiència la tenim amb tot allò de la bombolla immobiliària o del totxo. Sí. Què va passar? Home, vull dir que
la majoria de treballadors de la construcció eren gent que venien de fora. O sigui, xinesos n'hi havia un fotiment, portuguesos també, fins i tot pakistanesos, etc. Vull dir que, clar, aquesta gent majoritàriament ha marxat, alguns s'han quedat, però totes aquestes empreses inversionistes, si la llei no els hi prohibeix, el que portaran el que portaran serà doncs, gent de fora a preu el més barat possible i quan s'acabi s'ha acabat. És a dir, que tot aquest cuento dels llocs de treball, si no van acompanyats d'una legislació, no, és que aquí s'ha d'anar a buscar prioritàriament gent d'aquí, etc. Tot això és mentida, vull dir, passarà el que dius tu. Vull dir, contractes tirats. Sí, no, ara mateix gent, el conveni que hi ha amb gent sense cap tipus, és precari. Eh? Gent sense cap tipus d'especialització i ja està. I, vull dir, i això és el que serà. Però s'hauran de crear escoles, hospitals per la família de tota aquesta gent. Clar, llavors sí, per contrapartida tindràs, doncs, vull dir que la sanitat es col·lapsarà, les escoles es col·lapsaran, etc. Vull dir que... Creo que una de las cuestiones de fondo es que creo que hace 40 años nos vendieron la moto de que cada zona geográfica se iba a destinar a, iba a hacer un tipo de trabajo, por así decirlo. Aquí nos tocaron las petroquímicas y nos tocó Salou, el turismo, y el problema es que nos han hecho creer que no sabemos hacer otra cosa. Entonces, esto nos lleva a que ahora estemos en una situación que no hay un plan alternativo. Es decir, se pone en marcha este proyecto y ahora vamos a poner los parches y vamos a hacer todo lo necesario para que se lleve a cabo con el mal menor. Porque no hay otra opción, un modelo productivo diferente que no sea el del gran turismo, en el que parece que solamente sepamos o seamos capaces de hacer esto en esta zona. Es decir, que y se juega un poco con la ilusión de la gente, ¿no? Hay una gran cantidad de paro, si se hace una consulta, posiblemente saldrá que adelante el proyecto porque la gente necesita trabajar, pero el problema está en qué condiciones, porque las condiciones de PortAventura ya sabemos cuáles son. Pues las condiciones de este proyecto todavía son peores. Pero bueno, la gente tiene necesidad de trabajar. No lo que diem, és a dir que... La cuestión está en que no hay un plan B, no, una otra opción. És a dir que vivim en una zona, per si al final Barcelona World es fa o no es fa, haurem estat 4 anys debatent només en Barcelona World. Sí, i no i a Tarragona amb els Jocs Olímpics aquests. És l'únic debat que hi ha hagut sobre grans coses que podem fer com a territori, cap altre. No hi ha altre. Aquest és el problema. No? Sí. És a dir, que anem fent com això que dius tu, no? Parxes, no? Això és ser bastant cutre com a conjunt, eh? I aquest és un problema que tenim aquí important, de base. Sí, sense dubte. Però jo crec que també és un problema que se repite en moltes zones, és a dir, todos los modelos, si te basas solamente, si tu modelo de producción está basado en dos o tres sectores, cuando eso se topa, lo puedes hacer crecer, pero las condiciones que genera son cada vez peores. Por ejemplo, yo soy de una zona, que soy de La Rioja, allí se ha hecho creer que allí solamente se puede hacer vino, pero es que el tema del vino está en manos de cuatro. Es decir, que el resto si no tienes viñas, pues prácticamente pues no comes, ¿no? Es decir, que la cuestión está en qué somos capaces de hacer o qué somos capaces de generar, qué tipo de empleo, qué tipo de trabajo y qué tipo de modelo productivo, no solamente basarlo en el turismo, que ya sabemos lo que es, o las petroquímicas. Busquemos otras formas de producir empleo y de producir riqueza, que supongo que seremos capaces de generar. Muy claro que sí. Que he estado escuchando atenta porque yo no estaba muy enterada de esto del Barcelona World, ¿no? Y claro, ustedes también supongo que han sopesado el hecho de que si se llevara a cabo lo que significaría también en cuanto a las otras consecuencias
consecuencias, ¿no? Digamos, no sé si llamarlo daños colaterales que pudiesen venir, aparte, supongo que vendría también lo que es el tráfico de droga, prostitución, y es que es fuerte, ¿no? Porque al final no te das cuenta que no es un bien, al final es una cosa que es como un caballo de Troya, ¿no? Pues está todo muy bien montadito, pero en el momento en que esta cosa comienza a funcionar, pues va a bajar lo que es la calidad del entorno, ¿no? De convivencia y de otras cosas más. Es eso. Si no, es que lo estaba escuchando atento porque no tenia... Que em diguin un complex de macrocasinos al món que no vagi vinculat després amb aquest tema. Sí, y de hecho, como decían acá, ya lo vemos con el Shallow Fest, ¿no? También, que eso es turismo, nada, eso es droga, sexo... Sí, orgías, también se promueven orgías. ¿Pero ya hay una pregunta? Volia preguntar-me dues coses només. Ho he arribat una mica tard i no, potser m'he perdut alguna cosa, però bàsicament, i lligat amb el que deia ara ella, que si des de la plataforma o com a la població ja assumim, diguéssim, que es farà un Barcelona World o algun sucedani, i que si és que no, que quines alternatives oferim, no? O què podem fer que ofereixi més que aquestes rates de feines que diem, però que al final és més que uns espais verds, a dir, no? Sí, sí. En aquest sentit, nosaltres com a plataforma també ho diem molt clar, és a dir, creiem que la nostra funció fins ara no ha estat a plantejar plans B, perquè en prou feines teníem a entendre que era el pla aquest. Tot i així, ara aquest és un dels temes que sí que estem plantejant ja. Per exemple, ara doncs, uns alumnes de la facultat d'aquí Reus van fer doncs, un estudi sobre alternatives al Barcelona World, o com fer alguna cosa però que no sigui el que ara se planteja, i alternatives que evidentment doncs, també generen llocs de feina. Evidentment no en generarà 20.000, però és que Barcelona World tampoc en generarà 20.000, eh? Però entenc que passen per comprar els terrenys a la Caixa, per exemple, aquestes alternatives. Bueno, o poden passar també per convèncer a la Caixa de que faci alguna cosa, no? Que no sigui la Caixa que marxi, no? És a dir, opcions, jo crec que n'hi hauria moltíssimes aquí, no? I en aquest sentit, nosaltres també ho hem dit clarament, eh? I aquests terrenys, com que es van expropiar ja per aquests motius, i el Pla Territorial Parcial del Camp de Tarragona des del 2010 també ja diu que la vocació d'aquest terreny ha de ser un ús turístic i tal, nosaltres no som els que diem anem a salvaguardar aquests quatre pins que hi ha, i no. Bueno, no ho sé, a veure, en aquest sentit alguna cosa s'hi faràs, més segur, no? Però la qüestió és a veure el què. I aquí en el què nosaltres diem, bueno, d'acord, nosaltres podem generar debat, i de fet ara l'estem començant a coure, sobre això, sobre què podem fer si Barcelona no es fa, però el que demanem és que si el seu dia hi va haver un govern de la Generalitat, que ha de treballar per tots, que van voltar mig món per anar a buscar Melco i Hard Rock, que també ho facin per altres inversors i per altres tipus de coses, no? És a dir, que quan pensin en Salou i la Seca, diguin, ah, anem a buscar Melco i Hard Rock, escolta'm, intenta treballar per un altre model, no? És a dir, ells tenen la capacitat i els tècnics i tot el govern de cara, si volen. No ho faran, no, això. Bueno, això és el que... No, però vull dir que qui té la capacitat de plantejar, doncs mira, podem fer això, que tenim aquesta gent que hem anat a veure, o tenim això que tenim... També poden ser ells, també, eh? Però que ho he dit, sí, nosaltres com els... Per si ells tenim el Barcelona World. Sí, per aquí estem. Aquí estem. Bueno, això que estaves dient de creació d'empleo, actualment el director general de no sé què d'empleo d'empresa, qui és? El Buidaulls. Ah. I el seu escolanet, l'Adegio, del Jaume I de Tarragona. Sí, sí. Esta gent ha de crear empleo i empresa, pues vale, ja no dic res més. No, estic tot a la part. Bueno, no sé si teniu algun altre dubte, si no, doncs, evidentment en continuarem parlant, tot i que jo personalment ja estic ja cansat de parlar d'aquest tema. Tenim una pàgina web del Prens. Sí, tenim pàgina web, sí. Tornem bcnworld.blogspot.com i el Facebook i el Twitter i també posem coses. I gràcies.